Benvinguts! I mai millor dit, benvinguts! Benvinguts! Nova guarida. ¿Dónde estamos? Pop se'n parla. Has pintat, mano, tio, Pintat, no? Una No frase pinta que nada. fa molt que no es diu des de Manresa a tot el multivers. com m'agrada, Shout-out a la com m'agrada. primera temporada. Com m'agrada. Para los que siguen, para algunos vosotros, jugadores. Para los reales. És exacto. És el que vam parlar l'altre dia Categories. d'agafar el pòster de Breaking Bad però que no fiqui Breaking Bad. Ah, lo Són mateix. per als que saben. Per als que Para los saben. que saben. Bueno, benvinguts. Capítol número 10. Últim capítol de l'any. I, com esteu veient, doncs estem en un lloc diferent que el nostre amic Manu doncs, explicarà. No, pues cova, bueno, no hay mucho más a explicar, ¿no? Ya no era desmentar al El Bruce Wayne que aquí... Bruce Wayne. Hemos subido de rango. Propietario. I ja està, goita. Ja mica en mica ja veureu que això agafa un altre color. Home, sí, perquè ja Sí. veig una paret molt llisa, molt... Sí, ja... Falten coses, Mica en mica ja anirà a ser el que era abans, això. Però bueno, aquí estem, vídeo especial com cada temporada que hem fet. Sí. Últim vídeo de l'any, campanades, les 12 millors pel·lis Això també és tradició. de Nota Pop se'n parla. Nota no se'n parla. Abans de començar, també dir que aquest any podem anar una mica més justos, no? Continuem fent el nostre ritme, però hi ha hagut novetats, hi ha hagut oposicions, hi ha hagut nous éssers humans que han vingut al món, mudances, Sí. l'any que ve en vindran més, vull dir... Sí. La vida. La vida, Jo gente. només dic que... això, la vida. That's life. That's life. Thug life. All the people say. Thug life. Dir que també hem tingut algun capítol amb problemes d'àudios i tot. Hi havia un que altre pel·lícula preparat, però... Sí, s'ha anat a la merda. Sí, on despedíem la cova. Sí, I tio. per això ara podem Llàstima, quedar molt llàstima, d'allò, llàstima. però bueno. Bueno, la vida, nois. Sí, no? La vida. sí. Ha sigut un bon any, per això, 2025. Sí, no? En general. Deixant de banda el cinematogràfic, que crec que també ha sigut un bon any. però no? no. Per la resta, seguim aquí. Estem vius, que és estem important. vius, hi ha salut. Ja és molt, no? No sé, nois, vull dir, ha sigut un... No? Sí. Quan s'acosten aquestes dates també has de fer una mica de review de l'any en general i... No? Però- Bueno, no sé, és que jo... Bueno, ha sigut com un any més, no? Vull dir, per mi ha sigut com un any Sí, més un any de normalet. transició. Normalet, vull dir, un any... Sí, no? Sí, no sé. Vull dir, Bueno, Clar. millor que l'altre? No me'n recordo tampoc que vaig fer l'any passat. Saps què vull dir? Però sí, estem aquí. Qui dia passa, any empeny. Exacte. Mira, com diu ma mare, si hi ha salut, Ja, la resta tot està bé, tu. No, clar que sí. Pues res, vamos al lío, no? Vamos al lío. Vamos al lío. Abans de començar el top 12, Shout out. que és top 12, jo faré un petit incís en dos pel·lis que no l'han vist aquests dos impresentables. Perquè hem de dir Que que, l'havien de veure. Que l'havien de veure. la fórmula és, per lo que és el millor de l'any, hi ha unes directrius, no? Sí. Com a mínim 2 persones de nosaltres L'han l'han d'haver d'haver vist. Llavors hem fet nota mitjana, no? Hem sumat les notes i hem dividit per les persones que l'han vist. Llavors ens ha quedat un top que és bastant significatiu. Jo crec que tothom està bastant d'acord Puro Excel. amb el, Sí, i tant. amb el Sí, top sí, que ens ha quedat. I dit això hi ha coses que no hem vist que... Bueno, però que no només em passa a mi, tu també hauràs vist més una pel·li Sí, que no, els altres dos. vull També et dir. diré que aquest any és l'any que he vist menys pel·lis, 27 pel·lis he vist. Pues al contrari, jo més. Jo n'he vist 41, que és No, heavy. però d'aquest any, D'aquest any Sí. n'he vist la meitat, que eren, te'n recordeu la meitat? No, parlem de pel·lis del Pel·lis del 2025. Jo aquest any poder és el que menys feina he fet també, Jo aquest per any- el que dèiem, per la vida. Pel·lis que tenia que veure, que hi ha d'altres anys. Sí, tu t'has anat ficant al dia. Jo que aquest això ja està any, bé. vamos, he fet el Que més, això, el més. escolta, algun dia hem de fer, porto des de la primera temporada dient-ho, hem de fer una secció de la llista de l'Andrés que va estatjant i... És que on està aquesta O llista? un short, tio, On saps, està un aquesta short llista? No me'n recordo on està aquesta un llista. reel o alguna Sí. tio, saps de dir, vale, he vist això, què t'ha Sí. semblat, saps? Inclús abans de comentar podríem dir les pel·lis que se'ns han quedat així en el aire, en el tintero. Va, com sí. per exemple a mi Freaky Tales. Sí, jo em vaig Superpendent. sí, jo em vaig a dormir. Feia pinta que, no sé si podria entrar al top, però feia pinta que estava bé i... Bueno,
una pel·li que pot entrar al top i que no l'hem vist cap dels tres és Avatar. No crec que ens entrés al top. Jo crec que un mínim un 3, cadascú no el ficava, Sí, però jo diria que tu sí, creus que entraria... Veient la llista jo crec que sí. Última, però jo crec que He entra, llegit molt males crítiques, Sí. Sí. És que no... Mira, ja partint de la base, que a mi la 1 no em va agradar, ja. Jo no, o sigui... Sí, la 2 no la vaig arribar ni a veure. O sigui, aquesta és que... És No és una de les que se m'han quedat en el tintero, que dic. Bueno, jo crec que Avatar és com una Port d'Aventura, en realitat. O sigui... Sí, no, és com... Te'n vas a la Polinèsia, al Tutuki Splash, i això, doncs te'n vas a veure Avatar. Sense pagar l'Express. Sense pagar l'Express, exacte. Llavors, no, a veure, jo James Cameron a tope... El Cameron. Sí, de la isla. El senyor Jim. El Cameron de la isla. I la pel·li en si, vull dir, la primera... si deixo de banda que és Pocahontas bailando con lobos i el que I els barrufets. I els barrufets. Bueno, per passar... Tio, en un moment l'acabeu de destrossar. No, però és que no m'heu deixat acabar. A mi no em desagrada i per veure... Sempre cada X temps el James Cameron diu vale, la tecnologia ha avançat fins aquí, mireu què podem fer. També et dic una cosa. És un showcase. Quan dius, vull reformar el lavabo, te'n vas a veure les rajoles i aquestes coses, doncs és el mateix. El Tito Jim t'ensenya en plan, mira, es pot fer tot això. Crec que tampoc feia falta esperar-se tant de temps, Que de la 1 a la 2 han passat quasi 10 anys, una dècada. No, una dècada. No va sortir el 2008 aquesta pel·li. 2009, em sembla, i l'última va sortir el 2020. Pues 15 anys por ahí, 22, poder? 22. Després de la pandèmia. Dic de la 1 a la 2. Sí, és el que et dic. 12 anys, com molt. Sí. I tu creus que per efectes... Que sí, que són la polla, Home, són l'hòstia. A més, beta els del Senyor dels Anells, També et dic una cosa que bueno, tu mires el Senyor dels Anells ara i s'aguanta, vamos, superbé. Molt Però crec que això és un problema a la indústria, perquè en veritat aquest Pau el que fa és pillar els millors side effects i per aquesta pel·li i la resta de pel·lis pues, es queden com amb poca... Però ho ha fet sempre, des d'Avis, amb Avis va ser el primer cop que van fer, hi ha una escena que hi ha com un braç d'aigua, que això va ser la precursora de fer el Terminator Liquid. Saps? Vull dir, ho ha fet sempre, i després va venir Titanic i tal. Pues deixi la merda y que vaya por el cine de verdad, ¿no? Terminator y... Sí, que està en hores baixes, Me cago en Déu, tio. Bueno, va, dit això. Que deia abans, petit incís que faig jo dos pel·lis que he vist i que tenen molt bones notes i sabeu que teniu bona nota. Una és, que no sé per què no l'has vist. Era una de les pendientes, perquè clar, digues. Sí, jo sé que Guardians de la nit tu més o menys has vist alguna em faltaria veure mitja temporada per arribar a la pel·li aquesta. I l'altre que diràs, no he vist res, abans s'ha de veure. Guardians de la nit, que és una sèrie manga original, després han fet l'anime, que ara s'ha tornat molt famosa perquè fan pel·lis, i les pel·lis, pues, jo què sé, tu has vist l'anime. Sí. Vull dir, de dibuix, d'animació és espectacular. Vull dir, és top. És top, però hi ha una de millor que és Chainsaw Man, que l'han tret ara fa cosa d'un mes i mig, no gaire més, i ho ha rebentat, vull dir, ha rebentat més l'altra, però... Pel·lículon, Chainsaw Man... Diria que és la pel·li que més ha recaudat aquest any, la de Guardianes de la Noche? Sí. De tot, o sigui, molta gent... No, va sortir una... Vols dir que no és Guardianes de la Noche? No, va sortir una xina que no és aquesta. Neza es diu, sí. És la segona o tercera. Eren coses molt asiàtiques aquest any. També hi ha hagut el fenomen aquest del K-pop, aquell, els Demon... Sí, però això és sèrie, no? Això no és sèrie? No, és una pel·lícula. La Netflix. Va al cine, també, i la pel·li va anar allà. I la cançó te l'enxufen per la ràdio totes hores, també. Poder escoltar i no sé ni qui és aquesta. Però bueno, petit incís. Sí, Guardianes de la nit. Gent que us agradi l'anime, Guardians de la nit, no me'n recordo del títol, em sembla que és el Castillo Infinito, Castell Infinit, parte 1. Són 3 pel·lis, o sigui que imagineu-vos, i Chainsaw Man, El arco de Rece. Mireu-lo, no us va defraudar. Dit això... Espera, 3 coses que s'han quedat en el tintero. Encara no hem vist Bugònia, del Anthimos, el de Pobres Criatures. Sí, però no em sona pas. Surt el Jesse Plemons, el de Breaking Bad, saps? Jesse Plemons. Aquesta també. Que l'hem tingut pendent i encara no ens hi hem ficat.
Encara no s'ha estrenat a dia d'avui la del Chalamet, la de Marty Supreme. El Chalamet ping-pong. Que es veu que també serà bona. No sé. Sí, no has vist res? Que surt el Tyler, the Creator, també. Això ho anava a dir jo ara. Poder vist i no me'n recordo, Bueno, total, que això, que és pel·lis d'aquestes dels Oscars, que sabeu que aquí tarden més a venir, suposo que s'estrenarà al gener, vam veure. Què més no hem vist aquest any? La Freaky Tales, que comentava el Manu, i... Ja, encara ens queda alguna, d'aquestes que diguéssim. Sí, vam dir, hòstia, aquesta... Jo Sirac, per exemple, no l'he vista, el Manu sí, i... Sí, però bueno... Ja. Va a gustos, perquè hi ha gent que li agrada molt. Hi ha gent que li ha xiflat, aquesta pel·li. Poder no vaig connectar del tot, perquè és una cosa molt rara, ja s'ha de dir ara. Ja s'està preparat per... Jo tinc ganes de veure-la, No, algun dia tonto de cara del Nadal me la fotré. Si la voleu veure i teniu Movistar, està al Movistar. Sí. Movistar, hacemos unas cuentitas. I la de... Te lo agradecería para el fútbol. I la de pagar-nos el futbol, Tebas. Exacto, tío. Tebas, cabrón. I aquella de No Other Choice, que la van estrenar... Van fer un passe amb el Clam, però la vida que tampoc hi van poder anar. No Other Choice, el director aquest coreà, el d'Oldboy, que també va d'un tio, típic, també crític. Que estan com enganxats, no? Amb la tia, vols dir que és aquesta o no? O m'estic confondent de pel·lis? Amb la Churi. No. M'he confós el pel·li, No, aquesta és Together, aquesta és Together. Però bueno, que tampoc l'he vist. No. Tu al dir això és la sessió. No, és d'un tio, d'un pobre que es passa a treballar de sicari. Fa molt bona pinta aquesta també, aquesta encara no l'hem vist. Aquestes són les típiques que poder se'ns colarien al top i per raons de la vida que no s'ha estrenat o no l'hem vist, encara no d'això, se'ns quedem fora. Bueno. Tot i així, hem anat al cine aquest any unes mínim 20 vegades. 12, jo 12. Però... 12... No, 14. Jo era 12, no era 14. Anava a dir comptant Atlàntida, però tu aquest cop has faltat bastant a les de la... No hi ha anat a cap. Però en aquest cop... Sí que resistència. Sí, home, Interestelar no puc fallar, tio. Interestelar, Jumanji aniré. Come on, Tars! Jumanji la fan de matí, em sembla. És igual, me'n vaig a veure. Princesa Mononoke. Mononoke aniré i Quentin Tarantino, Brad Pitt matando nazis. Glorious. Si us sembla, ho guardem per algun altre capítol d'això. Lo dejamos. Va, campanades, gente, ja sabeu com van, Espera, preparo el braç. Ens saltem els quarts, ja ho hem dit ara. Que estem ahí cuartos, tío. A la uva directe. Vamos a la uva. Som-hi cap al Venga. Que echa la campana, 3, 2, 1 i... Pum! Campanada 12. Em deixo aquí la llista per si de cas. No me'n recordo. 12. Ai. Thunderbolts. Bueno, no està mal. Dic que s'han quedat fora de la llista Fantastic Four, per exemple, l'altre de Marvel, que l'altre dia ho comentàvem amb el Manu, no sé si et passa a tu també, Andrés, que com que van sortir Superman i Fantastic Four tan juntes, al principi semblava que ens havia agradat més Fantastic Four, a mi... Jo vaig deixar clar des del principi que no, Sí, no, aquí és veritat. Però a mi amb el pas del temps, tio, Fantastic Four, per dir-te una... Per fer-te l'exemple, no me l'he tornat a mirar, i Superman sí que me l'he tornat a mirar. Saps? I hòstia, em va deixar una mica fred Fantastic Four. Bueno, perquè jo crec que tenien com molt de hype, no?, amb aquesta pel·li. Bueno, que va complir, Anava a ser com la salvadora de Marvel, junt amb els Mutantes, que ja s'estrenarà. I jo crec que quan vam sortir del cine ens vam quedar com una mica... Bueno, feia tot el xecs, en plan, nous actors, la història no estava mal, l'estètica, ens va agradar molt l'estètica, però es va quedar... així mig camí, saps? No sé. Jo amb el revisionado, ja us ho dic ara, em vaig subar. Et vas subar, Em vaig subar amb el revisionado i Superman me'l vist 3 vegades. En canvi... Al cine i 2 vegades. Això és molt duro, Això és molt duro. Jo me l'he mirat 2 vegades, Sí que et sobis, ojo, En canvi, Thunderbolts, que poder ens ha quedat aquí com que s'ha colat en el top 12, Thunderbolts sí que vaig fer revisionado i la vaig trobar, bueno, divertida, gamberra, sí, és com el Suicide Squad de Marvel, no? Em sembla que ho hem dit la paraula és això, és gamberra. Sí. Fa gràcia, tio. I, hòstia, no, però
Hòstia, la vaig trobar... Amb el Hooper per allà, no? El Hooper... Està molt de moda. Sí, està una mica cancel·lat, també. Sí, també. Però bueno, s'ha quedat una mica així, sí, s'ha quedat... Per què? Perquè ha sigut qui ha sigut. Sí, exacte. Sí, bastant forçat, el de la Millie Bobby Brown i l'altre. Sí. Allà, el dia de l'estrena de Stranger Things, allà abraçant-se. Nosaltres també li ha fotut els cuernos a la Lily Allen, tio. La Lily Allen ha fet un àlbum, saps? Ja, hòstia, cançons, no? S'ha fet un Rosalía. S'ha fet un... Bueno, sí, i una Shakira. També t'he de dir que la premissa de la pel·li, tu ho deies, i tothom ho dèiem. Bueno, jo encara deia, bueno, poder l'anir a veure. Però nosaltres dèiem, veient els personatges, dèiem, uah, tio, aquesta pel·li no m'atrae nada, anar a veure-la. Era el Capitán Amèrica fake. Però a mi m'atreia perquè a mi el Bucky sempre m'ha agradat, el Winter Soldier. Sí, però el Bucky era l'únic, la resta era com en plan... Sí, la resta eren les obres que quedaven de les altres pel·lis. Hi havia la dolenta d'Ant-Man 2 també, la Phantom aquella, que saps, que encara insisteixen. Però bueno, era també com que s'enratllen una mica. Sí. Molt simpàtica, tenia un flow bastant... Hòstia, també té un bon ritme, la pel·li, saps? I el dolent bo que presenta en el Sentry, no? Aquest es veu que és un puto pro, eh? Aquest en teoria dins de l'univers Marvel és una bèstia. A mi em va agradar bastant el seu arc argumental i inclús el tercer acte que se li va la xapa i tot. Hòstia, molt bé, tio, molt bé. L'únic que no em va agradar d'aquesta pel·li és que no s'atrevissin a anar un pas més enllà, perquè si us en recordeu, es carga mitja població de Nova York. Sí, veritat. I de cop, quan, soc bo i tal, tornen a la vida. Sí. No es van atrevir a fer un... Tio, sí, no? Sí, exacte. Ja van fer Sokovia, tio. Ja van rebentar Sokovia, jo crec que amb això ja van dir prou. Però bueno, bé, molt bé aquests els nous Vengadores. Però de Marvel és l'única que hi ha a la top? Sí. Duro, Bueno, és que l'altre és Fantastic Four i sí, clar. Duro, Vull dir... Sí. Clar, el bo ve ara, la bona xitxa ve ara. Bueno, veurem. Jo crec que ara sí que se la juguen, o sigui, si això no els hi surt bé, ja apaga ja. Tu has vist el teaser? No. Vols saber-ho? Sí, me'l va comentar, el Doctor Doom, no? El Capi. El Capi. Ah, vale. Aquell no ha sortit encara? Què vols dir si no sortit? L'últim que em vas dir que sortiria? Quants? No, és que no sé què estan fent, perquè encara no els estan publicant. El de l'Steve Rogers està confirmadíssim. Sí, s'han filtrat, amb més o menys bona qualitat i això, però... Se la juguen amb aquesta pel·li i porten un Vengador querido, sí. I com se l'estan fent amb això... A la desesperada ja amb aquest... Home, tio, porten el Downey Jr. No, però saps què té Marvel? Que sempre té una carta, i si això no surt bé, faran un reboot dels X-Men, i si això no surt bé, encara tenen corda, saps? Aviam, no ens enganyem. El que està clar és que és irrepetible el d'Endgame. Exacte. Repetir-lo d'Iron Man a Endgame no ho volem saber. No ho faran. Però bueno, ho estarem allà perquè som... Com iaios allà amb Però tampoc han perdut pasta, no? En les pel·lis? No, però ja és allò que si no recauden el que... no? Ja d'això, ja és com un fracàs. Clar. Però bueno, també tenen la plataforma, no? Molta gent... Jo només us dic que venim... Recordo, tires 25 anys enrere, que les úniques pel·lis de superherois eren les del Batman, del Tim Burton, i les merdes que van venir després i tot, i dius... X-Men, tio. X-Men, sí. Està bé. Sí, però és mateix, anava a dir. Estava bé. Els anirà bé, però jo em penso que ara és el turno de DC. Està clar, això està claríssim. Supergirl té molt bona pinta, tio. Té bona pinta. Parlarem d'aquí unes quantes. Va, si la voleu veure, com no, en Disney Plus. Disney Plus. Ahí tenéis Thunderbolts. Aquí farem un... La següent és The Long Walk. Que va ser... En vam parlar en un capítol que no està publicat. Ja em vaig... T'he de dir que jo... Bueno, parlem-ne. The Long Walk és una adaptació d'una història del Stephen King. Com no? Com un any de tantes. Que aquest any poc se'n parla, però ha sigut l'any de Stephen King, perquè entre aquesta, La vida de Chuck del Mike Flanagan, que tampoc hem vist, sorry, la sèrie de It, la sèrie i una altra sèrie... L'has acabat ja? No, em queda els capítols, que diguéssim. Vull dir que Stephen King sempre està allà i torna.
Aquesta és una de, com també un futur una mica distòpic, uns Estats Units una mica decaiguts, que fan com una espècie de Juegos del Hambre, d'una sèrie de joves que per motivar o per ensalçar la figura de patriòtica, no? Doncs fan com una marxa que no poden parar, que si paren se'ls carreguen. Van com el millor de cada estat, exacte. Una representació de cada estat. Els Juegos de l'Hambre. Que ara va sortir el trending que vol fer alguna cosa així, Ho vau veure, no? Sí, Els Patriot Games, no ho heu vist? No. Hòstia, doncs ojo, agafarà universitaris i agafarà el millor No se'ls carregarà. No, home, no, clar, sense tenir aquesta part, no? Però que vol fer com unes olimpiades dintre dels Estats Units. Ok. Va. Total, això, i la pel·li ve a ser això. La pel·li ve a ser això, són dos típica pel·li que és un duel entre dos actors que són Soy en The Long Walks. Uau! Caminantes. Uau, quin mal rotllo, tio. Ja està, ja. Poder ho ha captat. Yo me he cagat, Javi. Yo me he cagat, Ja. Y viene el fin del mundo. És un duel entre dos actors, un és el fill del Philip Seymour Hoffman, el cel sigui, i l'altre és el robot d'Alien Romulus, David Johnson, no sé què. Bon paper, Molt bon paper els dos, tio, em van agradar molt, tio. Hòstia, una bona dupla i són dos jovenets que apunten maneres. Llavors el dolent de la pel·li, el general aquest, que és el Mark Hamill, que us ho vaig haver de xivar, el que Skywalker en persona. Bueno, però sí. Exagerava la veu, no? Sí, clar, però el Mark Hamill té molts papers de... És el Joker d'animació i d'això. Dels jocs, també. Sí. I, bueno, simpàtica. És una pel·li que, hòstia, trobo que és original, té un bon ritme, poder li sobren uns 10 minuts, per no... Li sobren 10 minuts perquè jo em vaig subar en una part. Però està bé perquè t'enganxa fins al final, en plan, hòstia, quin serà dels dos... Sí, hòstia, em va agradar, tio. I al final acaba bé. Sí. Acaba bé, us ho deia, com acabi d'aquesta manera... Sí, et fa l'engany. Fa la mà. Ja ho vam comentar, no? Fa d'on ibas. Es veu venir de milles, mai millor dit, que acabarà així i et fot un fart a la boca. Va fer el Ronaldinho, no? El passe sin mirar. Ja, tal qual. Ben fet. Bé, aquesta no sembla que no està a cap plataforma encara. Aquesta en los mares, com diem últimament. En el One Piece. Sí. És un One Piece. És un One Piece. Vinga, següent. Abans d'això, no anava a Predator? No. Al final l'hem tret, No, ja arribarà. Tu, with the flow. Jo vaig fer. Tu, with the flow. Déjate llevar. 1, 2, 3 i... Vale, la següent és una de principis de l'any, que em sembla que tu, Andrés, no sé si... Em sembla que no l'has vista, l'hem vist jo i el Manu. Quina? Mikey 17. Oh. No l'he vist. Vaig fer un One Piece. Vaig fer un One Piece i la tinc allà. Ja la tens allà, La tinc allà, tio. A veure... És un sí però no. És un sí però no, és un sí però no. Buf, sí. ja. No, que poder anaves amb unes expectatives més, no?, per als trailers i Sí. tot, jo sí més no, i me la imaginava Però tot i bastant així- diferent. No, Vens de Paràsitos. Però escolta, però tot i així és... Sí, clar, òbviament, Clar, vens clar. de Paràsitos. I Paràsitos és una de les millors pel·lis de la Sí, dècada. sí, saps? està clar. També crec que està molt inflada, No, però... És molt bona pel·li. Hòstia, És molt bona pel·li, però hòstia. tampoc és... Bueno, ara dius això perquè li van donar l'Òscar i tot, però... No, crec que no dic que no se la mereixi, però crec que està una mica... Per mi no, Per mi... Dels últims 5 anys està al top 3 seguríssim i dels últims 10 ho veurem. Però total, és el director, és el Bong Joon-ho, sap que ho he dit bé, del director de Paràsitos. Coreano, no? És coreano. Coreano també. Coreano i muebles. És una pel·li de ciència-ficció amb aires de crítica social. Aquest director sempre ho té. A part de Paràsitos va fer també la del tren, la de Snowpiercer. Us sona? L'heu vista? No l'he vist, però sé quin és. A mi sona. Surt també el Chris Evans, surt tot de gent així, que és un tren també un futur distòpic, que les classes socials estan al vagó del darrere, saps? Sempre Sempre té el toc el aquest. toc aquest de cinema social hi és. I em va fer una que es diu The Host, que a mi m'agrada molt, que és també d'un caju, d'un monstre que ataca
No? No, sona? aquesta També no. la fan Em sona, però no l'he vist, a la pel·li, que també té aquest d'això. I aquesta, com no pot ser diferent, doncs també parla una mica d'això, de desigualtats i drets socials i això. I va el Robert Pattinson... Mola el tema laboral, poder? Sí, s'allista... Sí, mira, com a profe de FOL, prevenció de riscos laborals, encara te la podria ficar. Tindria una Sí? Mira. Sí. Podria fer com el seu profe de revisió, tio. Perquè tio. Un xarau per a ell. Pitjor glòria té. Es ven... No, pobre dia. S'ha hecho una automisa, Doncs en un futur el tio s'allista per fotre el camp de la Terra i s'allista com una mena d'empresa que han de colonitzar un planeta i és com el lumpen, és el de sota de tot, no? El servei més servei, que el tenen per afirmar com els seus drets, que l'envien a fer com missions suïcides, que saben que es morirà, i després tenen una impressora de 3D que el van reimprimint. Que xungo, tio. És xungo, però bueno, és... Sí, una mica com la pel·li aquella del Tom Cruise. Oh, Sí, peliculón, sí, peliculón, sí, una mica, no? peliculón. Exacte, Sí, però allà peliculón, te mueres, però... Eso s'ha de dir. Chungo. I... Sí, el día de mañana, es diu. No, el dia de mañana no. Al filo del mañana? Al filo de mañana, perdón, pero el día de mañana es la peli que És ya... les catàstrofes, tio. Peliculón, No, tio, aquesta Home, no. tio. L'època prefereixo això que Armageddon, tio. I'm gonna to close my eyes. Total, que això és l'argument, surt el Mark Ruffalo també, la Zoe Kravitz és? No és la Zoe Kravitz. Mark Ruffalo. Sempre pensant en ell. Hòstia, no ho sé ara. Bueno, surt gent famoseta també, i és cert que té dos... És la Catwoman, no? Sí, però és que ara no... La surt negreta o la de...? La Zoe Kravitz surt a l'altra, aquella de Bala Perdida, la de Pot Escriure. Nada, jo crec que aquesta pel·li té dos terços que estan molt bé i llavors poder l'últim terç sí que desinfla una mica... L'important de cau, amb el terç important de cau. Com? Amb l'últim terç de Sí, cau la de pel·li. cau una mica, però no el suficient com per dir que sigui dolenta. I jo No, valoro que les pel·lis siguin originals i que et proposin coses noves, arriscades i... Sí, hòstia, està no. molt bé. Joder, hi ha el moment de la... Spoiler, hi ha el moment de la pel·li... No, mitja pel·li, que són dos. Sí, mira, Que són ho anava a dos. dir ara, que és un moment com de comèdia, no? Sí, Un moment graciós. que són dos, que després de que un no s'ha mort del tot i torna i... Bueno, està bé, és graciós. Fan un trio amb la tia... S'ha de veure. S'ha de veure. Fan un menes a pla. Sí, jo us la recomano. Sí. No, estem al top 10, vull dir, està a la 10. Vull dir, òbviament que hi ha 9 pel·lis per davant. que són millors, però aquesta... Però s'ha de veure, divertit. i si És la voleu divertit. veure, HBO. Ben fet. Està bé? Ben fet. HBO. Guai, tio. HBO, perdoni. Sí. Ah, pues no sé per què vaig fer una incursió a los mares. Pues està la... Jo vaig fer... Sí? Com us gustarà la saga? Sí, m'ha gustat molt. Marineros, de Que per cert, One Piece. Segona temporada l'any que ve. Mireu-la. I us agradarà. No, hòstia, espera. El risas. Dale ahí. Vinga, va. Vam tenir... Lewandowski. Ens va fallar el Manu al cine, vam anar a veure Predator Badlands, vam fer un especial l'últim capítol, sabem que l'àudio no és digno, però bueno, ens va agradar. Si voleu saber-ne més, intenteu mirar l'últim capítol, no? Com es diu la tia? Ella Fanning. Elle Fanning, sí. Joder, no, Ella Fanning. Sí. Tot i que li falta el tosso de baix, però bueno. No, molt bé, molt ràpid. Predator Badlands, un canvi de gènere, perquè passa de ser la típica pel·li de ciència-ficció o terror a ser una pel·li d'aventures per tota la Me he família. recordat de la broma de los cambios de género. Sí. Busqueu-lo. Busqueu-la. Si s'escolta. Sí. Sí, I això, bueno, sí, un canvi de registre, divertida, amena... S'ha de dir que anàvem una mica amb la Sí, pel·li anàvem... i ens va agradar. Sí, Un pis de plomo, ¿no? Como si sí, te sí, estuvieras exacte, siguiendo el exacte. Predator. Sí. No, literal. Jo aquesta faré la feina, a veure si és una de les pendientes que tinc. Bueno, hi ha cosetes, ja podem Home. comentar, hi ha cosetes, però bueno, sí, divertida. No és la millor pel·li de Predator d'aquest any. Oh!
Retenció d'audiencia. Vinga. Ja ho veurem. Tio, és veritat, jo no sabia que... Pensava que era el 2024 aquella. Siguiente? Siguiente. Vinga. Ping, la cua. També vam fer un capítol parlant d'aquesta pel·lícula, una pel·lícula d'aquest estiu... Superman. Top 8. Estem a la... Sí, al 8, sí. El meu personal poder seria el 5 o el 6, però bueno. Està ahí. És pel·lícula. Jo la tinc per allà, també. Sí. O sigui, no el 5, però la tinc... Sí, Jo crec que el top 5 m'entra, Sí, La 5. Bueno. Però sí. També, si voleu recuperar, és un vídeo que poca gent veu veure, doncs recupereu-lo de parlant de Superman. El rencor. Sí, El rencor, Sí. No, perquè és veritat, tio, vull dir, sí, ens va agradar, però tenim també... Jo tenia algun dubte també de... M'ha anat pujant amb el revisionado, s'ha de dir, però sí que és cert que m'agrada molt Man of Steel, m'agrada molt Henry Cavill, Snyder Bro... Però que ja t'ho vaig dir, tio. No les comparis. No. Disfruta-les. No les comparis. Disfruta-les. No les comparo, però clar, com que és una història que vulguis o no, Que bueno, que ja ho veurem, Netflix. que amb això de Netflix Ja poder i a l'Snyder té ahir amb Sí, Netflix, veurem. A veure si... Se va venir! A veure si tornen a sortir els trolls de la Snyder Bros, tio, a liar-la. Acabarà la pel·li, Farà Justice League 2, A veure, Parte 2, la farà. Tant de bo. Però que per banda segueixi la història amb L'han de Sí. fer. No, que allò es fa sí o sí. Allò es fa sí o sí. en teoria. Que una cosa no ha de treure per l'altra, saps? Vull dir, al final podem coexistir. En el capítol aquest parlàvem de si dos Batmans a l'univers DC. Saps? Del Batman que introdueixin amb el Superman i el Pattinson per l'altra banda. Vull dir, som suficientment... Cap problema, tio. Millor per nosaltres. Venim dels còmics, vull dir, sabem quins còmics són d'aquesta línia... Sí, dintre de quants còmics hi ha de Batman, saps? Que si el Batman Ninja... Dámelo todo! Aquest últim que han tret, l'heu vist? Aquest que té el que no té Sí, símbol? no, Pues aquest es veu no. que està triomfant. Ja, no m'he llegit cap L'Absolut còmic. Batman, Absolut es diu, no? Absolut Batman? T'has llegit algun còmic? No m'he llegit cap còmic Però d'aquest. l'estètica no Sí, t'acaba no ho sé, estic una mica a la defensiva, algun tio. còmic m'hauré de pillar, Veurem. perquè es veu que... És un clàssic. Li mola més el Batman. Veurem. Que Batman estan resurgiendo. Veurem. Total, que això, que sí, que endavant. Sí, m'ho passo bé amb aquesta pel·lícula, molt lleugereta, molts colors, molt de dibuixos del diumenge al matí... Sí, la fórmula aquesta... El Superman em va agradar, el Lex Luthor em va agradar, vull dir, tot és ok, sí. Però veurem, tampoc em va sorprendre, ho deixarem així. Ara han anunciat que la segona part ja han fitxat el Brainiac, que és un villano que mai ha sortit a les pel·lícules. A les sèries, ha sortit a totes les putes sèries, però a les pel·lis encara ningú s'ha atrevit a treure'l. És el que em sembla que ho vam parlar en el seu moment quan vam parlar de Superman, però tu compares la primera pel·li d'Iron Man i tampoc és... està bé, però tampoc és... Com a universo, com iniciar l'universo... Com els ciments, no? Com els ciments, Els ciments de... és una pel·li molt... No. Que la vaig veure fa poc, Sí. literal, i tampoc és una pel·li que dius, hòstia, quin pel·lículon, saps? Hòstia, però a mi m'agrada molt la primera d'Iron Man. Que sí, que està bé, Sí. però que vull dir, si comparem com a inicis, jo Ja. crec que si no fa o no fa estan ahí, les dues. Ja, bueno. Veurem. Bueno, veurem, hi ha un futur prometedor a DC. Ja Jaime està. Pistolas està ahí. I l'any que ve tindrem Supergirl, que fa bona pinta, Sí. Clayface, no? És la Rhaenyra Targaryen, la joveneta. Sí. Abans de fer el canvi Bueno, això d'estiu. ho dic després, això, que és molt... Ui. Després ho dic. Ja. Sortirà el Jason Momoa fent de Lobo, que és un paper que se li cau a la perfecció. Sí, com anillo al dedo. Bueno, veurem. I l'any que ve s'estrena Clayface també, que és de... l'ha escrit el Mike Flanagan, Era pel·li sèrie. Ojo amb el Mike Flanagan, Sí, jo ho dic sí, sempre, sí. les pel·lis que té per Netflix, és com... Jo crec que del cinema de terror és el puntero ara mateix, de la nova escuela. Estic molt encuriosit per veure què fa amb Clayface, perquè és un personatge complicat, Ja. És el moco, no? És el moco aquell, moco sí. Que es representa que és un actor fracassat, que la màfia li cau una pallissa i... Està molt ben trobat, tio. Jo crec que, o sigui... Sí, no. El director per aquesta pel·li, Sí, saps? totalment. Però
m'encurioseix molt com ho Què farà, no? Bueno, serà un take com Joker més realista, més d'això, se li donarà la flapa i serà un moc que vagi... saps? Serà el director. No ho sé si serà el director, em sembla que no, però ha fet el guió. Va de la mà del Jaime Pistoles? Sí. Pues ja està, triomfarà. Però és un Elseworld, no està dins el món. No està està allà. Ah, és una altra cosa. És una altra cosa. Per això et dic que si serà com una píldora, no? Sí, no sé si serà com el Joker, saps que és una cosa a part. Ja. No sé si no se'ls va molt la flapa o podran ficar dins l'univers Pattinson, que no ho crec. Veurem. Crec que pega més amb el de... Sí, clar. Veurem, a veure què. Next. Recupereu... Si la voleu veure, on està? HBO. I si voleu saber què ens va semblar una anàlisi profunda i de més, fiqueu l'etiqueta aquí, mireu el capítol aquest. Aquí. I bueno, si has arribat fins aquí, i vols Subscribe, saber més, no? Subscribe, si voleu que l'any que ve seguim fent capítols. Dale, hombre. ¿Qué te cuesta? No te cuesta nada. Te dirás que life si no. Si no acabarás con la Rainiria también. Dale. La següent. Número 7. Una novetat de les últimes setmanes, la van penjar a Netflix fa un parell de setmanes. La tercera part de Punyales per l'espalda. Bé. Wake Up Dead Man. No has vist ni la primera, no? Ni la segona. No, la segona no, poder no cal, però la primera... La primera està molt bé, tio. I si existeix una preqüela... És un... Seria esta, poder. Bueno, no. És un whodunit, que es diu, quién lo ha hecho, no? Que hi ha un assassinat, s'ha de saber... Agatha Christie. Sí, exacte. És un homenatge a la 100%. Agatha Christie, al Poirot i companyia. Jo m'ho passo superbé amb aquestes pel·lícules. Són molt divertides, són molt originals, mai és el que t'espera, sempre hi ha com un gir, no? La primera amb l'Anna de Armas... I una cosa que tenen en comú les tres és que té un elenco d'actors. Aquí se la treuen, sempre se la treuen. Per flipar. La segona hi havia l'Edward Norton, el Dave Bautista... no me'n recordo qui és, però sí, en aquesta última Josh Brolin, el Jeremy Renner, qui més? La nena d'Alien Romulus... La Ellie? No, la Ellie no, Va ser la Ellie, sí, exacte, la Ellie, la que hauria d'haver sigut la Ellie. Claro. Sí. I de més, bueno, són... Daniel Craig, no? És l'inspector aquest del Benoit Blanc, molt divertides, molt recomanables, mira-te-les, Andrés, que són molt bones. És franxute, Benoit Blanc? No, és anglès, però té com el nom en francès, què sé. Et mires la primera i si et mola la fórmula, et mola l'estil... Sí. La primera és la millor, La primera va ser una sorpresa, també la primera sortia l'Anna de Armas, la Jamie Lee Curtis, qui més sortia? El Zod de Man of Steel, tio... Sí. S'han de veure. El Zod aquest sempre... Et diré més, a tu et molava, suposo que t'agradava com a bon nen que t'esquia a Catalunya, Detectiu Conan, no? És un... sí. Semblant. Aquesta última pel·li, quan comença a parlar de l'assassinat, a la sala tancada i tot, és que l'estava mirant i... Només faltava allò... Sí. I l'altre muñeco allà. Però quants capítols hi havia del Conan un assassinat, és impossible, no? És impossible, no? I al final hi havia solució, doncs aquest va d'això. En aquesta és en la temàtica passen a una església, un cura que és el Josh Brolin, que també vaig riure molt amb aquest tio. És el millor de la pel·lícula, sí. Un cura que tothom l'odia, però tothom l'estima. Té un sequitó de fanàtics, no? Sí. És que és més secta que una altra cosa. Em va agradar molt el personatge de l'actor de les orelles, tio, saps? El prota. Sí, no, molt bé. No, i la fórmula aquesta de que te la va narrant fins que arriba al punt que, per això te l'estic narrant, no? I fins aquí, i ara ja sí que vinga, va, bum. Ja és el Port I no em vaig esperar a la resolució, saps? O sigui, no, en plan, qui és? És aquest, és l'altre, no sé què, no m'ho esperava com es va... No, la veritat no, perquè qui poder tens més al cap, després passa el que passa, no? Exacte. No, és que ho fan molt bé, la veritat.
Director, Rian Johnson, que és un director que se li ha tirat molt hate per la pel·li de Star Wars que va fer. Jo aquí el defenso, és una pel·li de Star Wars que sempre defensaré. Algun dia farem un especial de Star Wars, també cada temporada diem... Poder l'any que ve que estrenen Mandalorian i Grogu pot ser una bona excusa. Pues sí. Intentarem posar llum a la foscor, no? I el Ryan... Sí, molt Carles Porta. Carles Porta, tio! Tens aquí... True crime. Ha vuelto a salir. Aquest cabron ens hauria de fer alguna cosa. Rian Johnson, per mi pots fer 10 pel·lis amb el Daniel Craig. Si us ho passeu teta, que es veu que us ho passeu teta... Hòstia, Agente 007, però el detective... Us ho passeu teta... Cada 2 anys feu-nos una pel·li que ens ho passem molt bé nosaltres també. O sigui, va sortir la primera el 2019. 19 o així, sí. I la de Glass Onion parlen de la segona, que la segona és més fluixeta. Tot i així, a mi m'agrada. S'ha de veure, però de les 3 és la pitjor. I es pot trobar... Tot a Netflix. Netflix, les 3. Pel·li sello de Netflix, 100%. Sí. Tot i que la primera es va estrenar als cines, després ho va comprar Netflix. La van estrenar als cines? Sí, no, i després... pensava que ja... o sigui que la primera no és de Netflix, però està a Netflix, però va comprar els drets i d'això. Mira, de les poques coses que ha fet bé Netflix, tio. Endavant! Tun-tun! Va, següent! Vale, amb el número 6. Una pel·li que no n'hem parlat a cap capítol i jo tenia ganes de parlar-ne, tio, perquè és una de les pel·lis que més bé m'ho he passat aquest any. Què diu? Fórmula 1, tio. Brad Doppito. Blockbuster de manual d'aquest estiu, tio. Peliculón. Se'ns va passar, no el vam fer comentari d'això. Escolteu, jo m'ho vaig passar molt bé amb aquesta pel·lícula. És un blockbuster de manual. Shout out al Fernando Alonso. Gràcies. Good race, Good race. I se va. Li diu good race o li diu thank you? No, li diu good race. Sí? I el Brad Pitt fa, Hòstia, no sé per què em sembla recordar que li deia gràcies. Molt bé, anem per parts. Molt bé la fotografia, la imatge, com està gravada, les càmeres... Visualment és un espectacle. Les càmeres del cotxe. Molt bé això. Molt bé... Bueno, Brad Pitt sempre és una... És un tio que bé compleix. Sí. Jo crec que serà el nou Willem Dafoe. És punto. Si està Brad Pitt és punto. Potser la història és una història que has vist 1001 vegades. És el que et vaig dir, que... Sí, de superació, de... Saps pas per pas el que passarà. El veterano que ve a ensenyar el Crio que és un Vinícius de potència... Tornaré a dir el mateix que l'altre pel. És el Dembélé. Em va despertar una mica... Us en recordeu quan podies veure cada 2 caps de setmana la Fórmula 1 gratis per la tele? Sí. En plan de... A TV3, a Schumacher, Michelin, que si Pit Lane, que si Moses, saps? Allò... Va ser un... Safety car, saps? Va ser un Spielberg, no? Sí, perquè clar, ara totes aquestes coses són de favo i realment jo era molt fan de la Fórmula 1. I de la MotoGP, collons. I de la moto. Sempre m'agrada més la Fórmula 1 que les motos. Sempre ho he dit. En Schumacher! Jo era l'època de principis d'Alonso. L'època de l'Alonso jo m'ho mirava... Raikkonen, Tothom, Barrichello, Felipe Massa... Estàs imitint, tio. No, qui més? No, que sí. I no sé què. Em va recordar un altre cop. Petrov. Estava sentat aquí al sofà. Robert Kubica. Sí. No. Que si DRS, bueno, aquella època no. No, s'ha de dir... Allà hi havia els motors V10, tio. S'ha de dir que si hagués sigut tan fan de Fórmula 1 també veuràs que és bastant inversemblant en algun moment. No. Quan surt allà a pinyar-se el Quan fa aquestes locures, qualsevol això no hagués fet. La següent ja no hagués competit, saps? Però bueno. Javier Bardem, per allà al mig, també passant-s'ho molt bé, saps? Vull dir... Tio, Javier Bardem està ahí com... Sempre. Està colant amb pel·lis i és com... Joder, un parellotes de pel·lis a l'any, sempre el vaig veient. Que fa de ricachón, no? I l'any que ve el tornarem a veure. Sí. Parlarem en el següent capítol, que és el de la temporada de la típic de properes estrenes. Sí, Hype, no? Hype, sí. Listen al Hype. Pop Hype. Listen al Hype! Total, Fórmula 1, molt recomanable. Us he de dir una cosa que encara no m'heu fet cas, us ho estic dient cada any. El mateix director que Top Gun Maverick, mireu-vos Top Gun. Si us agrada la Fórmula 1, mireu-vos Top Gun Maverick. És igual Tom Cruise i Top Gun. Mireu-vos la pel·li. És
blockbuster 100%. Sí, no. 100%. Americanos, tio, sense samarreta i bigoti, joder. I jugant a vòlei, futbol americà a la platja. I un altre shout-out, la tia, la que és directora, l'enginyera, és la de Better Call Saul. Tio, quina? És la filla... Però no és la real... és la dona del fill del Mike. Vale. És ella! Shout-out, que quan la vaig veure vaig dir, oita-la, què fot aquí? Això és el que sí que és el més previsible de la pel·li, és el tema aquest, no? El romance aquest... I també com es desenvolupa la història amb el company. Amb el company, l'última carrera. L'última carrera, hòstia, per mi va ser increïble, O sigui, al moment... No que no me l'esperés, Vull dir que estava cantant. No, és que té emoció, t'ho fan... T'ho saben vendre molt bé, I amb el narrador allà... Sí, que estàs allà en plan, va, veiem què passa, joder. Estàs allò que no acabes en el sofà, saps? No, molt bé, molt recomanable. Sí, peliculardo. Joder, top 5, No, s'ha quedat fora del top 5. Jo diré més, si hagués ficat, perquè, hòstia, com l'han hagut de liar també, perquè estan a molts grans premis, es veia involucrat amb gravant. Hi ha molts segons de Brad Pitt parlant random. El Brad es va veure abans de sortir els que van guanyar l'última carrera d'allà. Van sortir el Brad Pitt i el d'això. Molt bé. Sí. Next? Sí? No, tio, això no és el programa. Ara sí que entrem al top 5. Ojo, això és la creme de la creme, ja. Això ja és delicatessen. Que per mi, encara, depèn del dia, no sé si ficar Fórmula 1 en comptes d'aquesta, o aquesta també em va agradar molt. Quina tens dubtes? Que hem parlat abans de Predator, que no era la millor pel·lícula de Predator. Ens van sorprendre aquest any perquè van fer una antologia, una pel·li d'antologia d'animació, que també podeu recuperar en el capítol que vam parlar de Predator, que vam parlar bastant d'aquesta pel·lícula, que és Predator Killer of Killers. Sí, se'ns ha colat una d'animació que no es va estrenar ni al cine, però ens ho hem passat, també, mirant-la. Molt bona. Que estigui aquesta i no Chainsaw Man. Clar, són crímenes de guerra, xaval. Avui t'ho he dit. No, però està bé. Aquestes d'animació, clar, és que les heu anat a veure els que heu mirat la sèrie i això. Els que veiem del cel ara mateix... Té aquesta tara, això és veritat, Bueno, Predator Killer of Killers. 3 historietes, amb 3 moments de la història diferents, de personatges que s'enfronten a Predators. Tenim vikingos, tenim samurais, i tenim un de la Segona Guerra Mundial. Mexicano aviador. I superbé, molt divertida. També et fa com l'entrada a el que serà el Badlands, perquè al final hi ha com aquella pila que al final i d'això. Circo romano aquest. Sí. Total. Animació molt de l'estil d'Arcane, Spider-Man, aquesta una mica pitjor, però... Sí, no, és que Arcane és top. Molt difícil de superar, penso jo, però bueno. M'agrada veure la segona temporada, M'agrada veure, tio. My God, has de fer la feina. No sé què més dir d'aquesta pel·lícula, recupereu el capítol. Recupereu-la... Ja sé que l'àudio és una merda, però... No passa nada. És bona pel·li, tio, perquè es veu més el món dels Predators, cada Predator de cada història és un Predator diferent. M'agrada molt això també, que el primer és un berraco, un rotllo... El segon és més... Sí, és més... És més... Sí, exacte. Sí. Que no hi ha com una fórmula de Predators, que són com nosaltres, que pot haver-hi un més gras, un més alt, un més I al final és el que sempre hem volgut veure com a fans de Predator, hòstia, com lo bé que va funcionar Prey, la de l'Índia contra el Pocahontas contra el Predator, pues per què no veure un samurai contra un Predator? Pues aquí lo tienes, tío. I amb això poden jugar amb un romano, un griego, un... I ja us vaig dir que una de les idees que tenia el director de Predator Badlands abans de fer-la era que volia fer-la a la Segona Guerra Mundial amb els nazis. Amb els nazis, tio. Això hauria sigut... Kill nazis, tio. A la mitjana, amb cavallers, tio, vull dir, és que això és infinit. O fins i tot matar un puto T-Rex, tio, que ja t'ensenyen allà, saps? Sí, com el programa aquell, tio, de Mejor Guerrero, tio. De programón, Sí. Amb els azteques, amb jo què sé... Poden jugar amb qualsevol cosa, en veritat. Bueno, recupereu, aquí teniu l'etiqueta d'això. Vinga, va! I farem un...
4. Al final de celebrar, Una altra novetat de Netflix... Hòstia puta. Sí. Frankenstein... Epa, Superman... Kal-El! Frankenstein de Guillermo del Toro, gente. Espectacular. Ja vam fer una mica l'incís, perquè era l'únic que l'havia vist. Will the Bull. No s'ha publicat. Ah, és el capítol que no es va veure. Doncs tornem a fer l'incís. Sí. Molt bé, hòstia, Guillermo del Toro sempre... Jo és un director que li tinc molt apreci, encara que faig un bodrio... Alguna cosa trobaré. Saps d'aquests artistes que per molt dolenta que sigui la pel·lícula tindrà alguna redempció, tio. Saps? I ja va passar... És que jo em remunto ja inclús amb les primeres que va fer el Guillermo del Toro. Mímic, l'heu vista? No. La de les cucaratxes a Nova York? Em sona? No. Em sona. La pel·li és dolenta, però... Dámelo, dámelo, tio. És el teu director fetiche? No, perdó, fetiche no, Guilty Pleasure. Guilty Pleasure. No diria que és no. Guilty Pleasure. No, però després va fer Blade 2, que Blade 2 per mi és un pel·liculón, tio, saps? Santiago Segura, és punto. Bueno, I amb aquesta també. amb aquesta també surt. Pacific Rim. Peliculón. Mare meva. Per mi és peliculón. Saps? O sigui, no són pel·lis d'aquelles, no és el laberinto del fauno que dius, vale... Bueno, i la sèrie que està a Gatero, el Gabinete de Curiosidades... No l'he vista, tio. Està molt bé, està molt bé. T'agradarà. Sí. Total, Guillermo del Toro és un director que tinc molt apreci, potser us diria que és el nou Tim Burton. Enteneu-me. Sí, no, ja sé. Allò que veus un frame i dius, vale, això té un aire... Sí. Això té un aire Tim Burton. Guillermo Toriza, no? Sí, exacte. I això, sabem que hi ha directors que ja els està passant factura, que ja els va a la contra. Crec que amb el Guillermo del Toro encara té base. Sé que les últimes no em van agradar gaire, la Callejón de les Sombres, una obra de Bradley Cooper, l'última, i l'anterior, la Crimson Peak, que surt al Loki, bueno, gòtic, tot molt gòtic, tot molt d'això típic del Guillermo del Toro. Però bueno, és el que et dic, sempre saps que trobaràs uns escenaris de puta mare, una bona fotografia, etc. Sempre et diuen alguna cosa que... Amb aquesta de Frankenstein se la treu, amb això que has dit de fotografia, d'escenaris, de caracterització de personatges. La història de Frankenstein ja la sabem tots, fa alguns canvis a la novel·la, petits canvis, no massa, però bueno, de destacar. Tens una dupla d'actors molt bona, l'Oscar Isaacs fent de Frankenstein i el Jacob Elordi fent de la criatura, que trobo que els dos ho fan molt bé, molt bé. La caracterització de la criatura també em va agradar, molt Guillermo del Toro, no? No és lo típic allò, saps, amb el... Quatre maquillajes, sí, no, està guai. I sobretot això, sobretot el look, els settings, I de més, sí que és cert que potser és una miqueta llarga... No, a mi no em sobra res, tio, no. Una miqueta llarga, Com una pel·li que està més endavant. Una miqueta llarga, però no, endavant, jo m'ho vaig passar molt bé. Com està muntada la pel·li, estructurada, saps? En plan, primer la part d'un i llavors arriba l'altre i et diu, vale, però ara t'ho vull contar una història. Bueno, però això a tu ja t'agrada molt. Clar, però bueno, són dos parts, només, no és allò típic, no és un Kill Bill, no són molts capítols, però tal com està muntada, saps? Que t'explica fins a un punt i en aquell punt ja el tio prossegueix, però des del seu punt de vista, no? Hi ha com un moment que sí que s'intercala, el moment aquell clau de la pel·li, que no vamos a desvelar-ho, tu que no l'has vist i molta gent segur que tampoc. Però hòstia, molt bé. Però ja obvia una cosa de la novel·la, que és que hi ha un moment... Com es nota el còmic? Com es nota el còmic? Sí, però inclús de les altres adaptacions de Frankenstein també ho fan, que és el moment de que, en teoria, la criatura li demana al Frankenstein que no vol estar sol, que li faci una parella. Novel·la nòvia. Exacte. I crec que és un element bastant clau... Ara l'has pillat, no? No, és que em fa gràcia perquè normalment quan és un barrote fem tots i aquest ha passat com molt desapercebut, saps? ¿Quién se va? Pensades. Novel·la nòvia. Doncs crec que és un element bastant clau per entendre el desenllaç de... Sí, de per què el persegueix... Saps? Per no fer gaire spoilers. Sí, aquí agafant el que s'enamora de, no? Sí. Que aquí fa com aquest canvi. Bueno,
No, però tot i així és molt bé, molt... Hòstia, el missatge primordial de la pel·li és ¿quién es más monstruo, no? Sí. El monstruo o... saps? Per això, vull dir que amb això ja estic content. I un punt afegit que a mi m'encanta quan es creen uns sets, que veus que són sets que es poden tocar, que no és green screen. Sí. Que també, hòstia, els planos, saps, per agafar-ho tot, de l'escalinata o de quan estan allà al laboratori, al forat, és que tot això, el disseny de producció hauria de ser Òscar, ja t'ho dic ara. Sí, i de caracterització de personatges, de maquillatge. De maquillatge, no sé si... bueno... Hòstia, jo per mi... Podria ser. Mira, me'n recordo que quan la vam comentar de tal, quan vam acabar de gravar, vaig dir, hòstia, quina ràbia, que no vaig deixar anar, que aquesta pel·li em va recordar molt el flow de... que sí, que està clar, no? Perquè Eduardo Manos Tijeras no deixa de ser un Frankenstein, no? Realment. I gràcies als amics de l'Atlàntida la vam tornar a veure, tio, i és que la mirava i deia, és que, hòstia puta, tio, que bé que ho ha fet el... Quina pel·li més trista, Quina pel·li més trista, però mira, ha sigut dir, mira, Peritos del Put, és que m'encanta, és pel·li de l'infància 100%. I mentre l'estàvem mirant a l'Atlàntida pensava, que bé que ho va fer el Guillermo del Toro, perquè va saber agafar aquestes essències, no? Sí que s'assembla molt al cinema del Toro, al Tim Burton, no? No només pel fet aquest de que veguis un frame i ja diguis, vale, esto es Tim Burton. Fantasia, la fotografia. Saps? Però aquella fantasia fosca, saps? Però que alhora té com un... ¿Cómo te va a amargar un dulce? Pues és això. Eduardo Manos Tijeras, ¿cómo te va a amargar un dulce? ¿No? Jordi, si és un peliculote, tio. Pues igual, amb el Guillermo del Toro. I amb aquesta pel·li Frankenstein, si no l'heu vist, és que ja esteu tardant a veure-la, però ja. A Netflix, gente. Netflix. I ara es fico, per què no el Guillermo del Toro fa el Monsterverse? Podria fer-ho. Bueno, però això del Monsterverse ja va passar a millor vida, això no tornaran a... T'imagines uns Avengers allà de... Bueno, és que... La Múmia, Dràcula... Com el joc aquell de la Refight, tio. Sí, es podria fer. El Hombre Invisible... Es podria fer, però no. Jo crec que dels projectes que se li van quedar al tintero amb el Guillermo del Toro, tio, la que més ràpid va fer és Les muntanyes de la locura, del Lovecraft. Va estar molt a punt de fer aquesta pel·lícula. Jim Cameron produint, perquè són molt col·legues amb el Guillermo del Toro. De fet, el Jim... quan el Guillermo del Toro començava, amb el seu pare el van segrestar. I el Jim Cameron va ajudar el Guillermo del Toro a pagar i d'això, vull dir que són supercol·legues. I anaven a fer aquesta adaptació de les muntanyes de la locura. I allò típic que no li acaba de sortir el projecte i de més, sobretot perquè van fer Prometheus, que s'assembla bastant a la temàtica i d'això, i va dir... bueno, ja va passar millor vida, però hòstia, això que hagués quedat genial. Total, que molt bé, que Netflix... Aquí també va fer la feina. Netflix aquest any, cuidao, Cuidao. Sí. Vinga, va, ara passem al top 3, la crema de la crema, gente, ja... Sí, tomen asiento, acomódense bien. Y se viene el... ¡Pam! 3! Pel·lícula que ens va xiflar a l'estiu, tio, estàvem... que no cagàvem aquesta pel·lícula, ens va agradar moltíssim. Sorpresa de l'any, pel·li d'aquesta... A més, del gènere terror, thriller... Terror media. Sí. Weapons! Que guapo. Que no en vam parlar en el capítol aquest que no va sortir de llum, però, hòstia, per sorpresa de l'any... No sé què més dir, o sigui, els que em coneixen no han parat de parlar d'aquesta pel·lícula. Ens va sorprendre molt, sobretot, la narrativa d'aquesta pel·lícula, no? T'explica molt ràpidament, t'explica de la nit al dia una classe desapareix, menys un alumne... Un alumne i la profe. Àlex. Sí. I la pel·lícula va seguint doncs, els diferents personatges, no? La profe, un dels pares, el director de l'escola, un dels policies, i tot això... El yonqui. El yonqui, exacte. La policia... I tot això vas sabent una mica més de la pel·lícula, no? Sí, és un puzzle que, mica en mica, vas fent. Se va ordenant. Clar. Vas veient les peces, es van ficant elles soles i tu te dejas llevar.
jo crec que mira que és la típica pel·lícula que, per lo que és al final, que hi ha un element una mica sobrenatural, una miqueta, no sense passar-nos, no són fantasmes, això. Tot. Però és sobrenatural. Tot, Clar, del vull dir, però està ben portat, no és una, saps, no són esperits i d'això, sinó que està ben portat. I dic, hòstia, és lo típic que jo ja diria no, siguiente, next, que no m'agrada, però aquesta, hòstia, trobo que li queda molt bé. T'ho ben bé, però per això mateix que dèiem, per la manera i sobretot perquè té una antagonista que és icònica a nivell de Pennywise, a nivell de... jo crec que la podem ficar en l'altar de monstres. Amb els slashers? Dels slashers, sí, exacte. Que és la tia Gladys, Tita Gladys, xaval. I això, hòstia, no sé, molt bé. Té un final bastant espectacular, increïble, que ningú se l'espera. Que també et fa el d'allò, que et penses que passarà una cosa perquè està cantadíssim que anirà per aquí i no, vamos por el otro lado. Veus aquesta sortida? No, agafarem l'altra sortida, saps? Boníssima. I crec que, clar, sobretot com que és una pel·lícula que acaba molt aquí dalt, no? que normalment a les de terror no passa això, no? I clar, el fet d'acabar així és que la fa molt rodona. Jo recordar-vos la sessió que vam anar a una sessió de merda, perquè podem dir, vull dir, o sigui, tots els clichés del cine? D'anar al cine estan allà. El dia de l'espectador, en un dimarts d'agost, tio, o sigui, els tenia tots. Tot ple de nens. Ple de canis. Gent entrant amb la pel·lícula començada 10 minuts. I 20 i tot. 10 minuts, saps? Dius, què cardeu, tio? Què cardeu? T'has perdut la presentació, t'has perdut tot. Gent mirant el mòbil, les putes crispetes, tio, o sigui... La puta bossa de patates. Escolteu, aneu a veure una pel·li de terror, una pel·li de thriller, una pel·li de suspense. Si no hi ha música, us espereu, no us ho mengeu, ja sé que són addictives, però us espereu. Però és que vagis a veure una pel·li de Disney, tio, o sigui, has d'intentar fer el mínim soroll possible. I aprofita si hi ha música i hi ha soroll, però és que les escenes de tensió, que no hi ha so, t'esperes, ansiós, tio, i tots, raga. Havien de prohibir les palomites. Horrible, tio. Palomites al cine, fuera. Aquí t'has botat, Fuera, tio. Depèn de la pel·li, sí, que a mi m'entren unes crispetes, però has de saber menjar, o sigui... Jumpers. Has de saber menjar, tio, o sigui, no pots... Has de saber menjar, guarro. Les crispetes s'acaben quan s'acaben els trailers. Quan s'acaba la joieria Eli, doncs allà. Eli Oro. Però s'ha de dir que tot i les males condicions de la sessió que vam anar, va ser disfrute. Viure en comunió el moment aquest del final, de plan, que se viene, saps? O sigui, shout out a tu i a mi que estan rajant-nos, però, hòstia, quan entres en comunió encara amb subnormals que no saben comportar-se al cine, però en plan, que tots estem vivint la mateixa experiència de uah, saps? Un engany. Sí, Estan passant lo que estoy viendo. Sí. No, molt bona. I em sembla que tu vas dir un bien! Sí, em va sortir de dir. Sí! És que sí, et surt de dins. Increïble, gente, increïble. Weapons. Com menys parlen d'aquesta pel·lícula millor, però s'ha de dir, molt bé. Sí. Després, fent allò que t'expliquen una mica la pel·lícula, vam pillar una mica el missatge que no l'havíem pillat. No. Hi havia cosetes de la pel·li que deien, per què no fem això? Per què no fem això? Tampoc fan gaire esforç per explicar-te el tros. No, però bueno, és com... És una al·legoria a les matances que hi ha en els instituts dels Estats Units, de les armes, es diu weapon, les armes, tal i qual. Sí, al moment que surt com una arma donant voltes, que dius, hòstia, sembla Alice in Borderlands, allò al moment... Però és això, què és el que fa que d'un dia per l'altre deixin d'anar quasi tota la classe a l'escola. Una matança d'aquestes. Claro, menos uno, que es el que llevaba el arma, ¿no?
inclús amb els números, perquè era rotllo... 2.70, no? A les 2:15. A l'hora que sortien de... 2.13 o 2.14. L'hora que sortien d'això, no? I que eren 14 nens desapareguts, menys 2, que era la profe i el nen. O sigui, aquí també feien una mica de juegos con los números, no? Una mica ja de Jim Carrey. No, vam pensar. No, sí. Ahí para todos los gustos, ¿sabes? En plan, vamos a poner un poco de misterio, un poco de risas, un poco de suspense... A mi, torno a dir, com he començat a parlar de la pel·lícula, la narrativa d'aquesta pel·lícula la vaig trobar genial. Genial, perquè no és allò d'un moment que com el viuen diferents gent, sinó que és que la història va avançant i el personatge et va canviant. Exacte, en aquell moment tu tens un punt de vista diferent. Però la història va avançant, saps? Superbé. I una tonteria tant com que al principi la prota, per dir-ho d'una manera, que és la profe, que és la que surt a Ozark, ja segurament us l'he recomanat 30.000 vegades, s'ha de veure, és una de les Vaig veure el piloto. Jo també. Seguiu amb elles perquè és boníssima. Li vas veient el cogote tot el rato fins que es fica allà a fotre el Parlamento i és un vinga va, ara ella és la prota d'aquest capítol seu, no? I quan parla ella, de cop parla el pare, que és el Josh Brolin. I te l'enfoquen de costat, però no es veu del tot. Segona pel·li que s'ha colat al tots, el Josh Brolin. Xarau para Thanos. L'heu de veure, i si no l'heu vist, o si ja l'heu vist i voleu fer un revisionado... Sí, es pot tornar a veure. Jo l'he vist. HBO. Quantes pel·lis hi ha d'HBO? Jo he fet el revisionado, HBO que serà Netflix. Ja, hòstia puta. Cállense. Bueno, tiene sus cosas buenas y sus cosas malas. Una oferta... No, però ja l'han rebutjat. L'han rebutjat? Sí. L'han rebutjat, però si era més pasta. Ja, no ho sé. Bueno, next. Get ready for the next battle. Que no estic d'acord. Plata. Medalla de plata. També li vam dedicar un capítol, també ha sigut un pel·lículon d'aquest any. És que ja vam sortir al cine dient... Però què cojones? Quin pel·lículon hem vist, tio? Merda! Tu quin capítol has vist de It? Fins on has vist? El tercer. La puta. Perquè ja... Tu ja has vist lo de la... Jo vaig pel 6. Lo de la cabanya no ho has vist? Sí. Que estan allà i que tiren... Sí, clar. No et pots recordar... Bueno. No et pots recordar Sinners? Sí, una mica sí. Sinners! S'ha descolat. Uah, tio. Peliculón, vaya actorazo. Ja som... Mira que de per si ja som fans de Ryan Coogler, saps? De Michael B. Jordan també. M'acabo d'acordar. Creo que me he cagado. La millor frase. La millor frase, tio. I se muere. Sinners, també, ficaré aquí l'enlaç a l'etiqueta del capítol que vam gravar. Absolutely pel·lícula. Sí. I mira que no tenia per què ser tan pel·lículon, perquè és una pel·li que vam dir que és com un... Bueno, té un final una mica raro. Que és com un homenatge, a Abierto hasta l'amanecer. 100%. Total. Pel·li de vampirs, de la llei seca, Michael B. Jordan per partida doble... No, és que no una... No, dos. I dius, hòstia puta, saps? ¿Qué más quieres? ¿Qué más quieres? No, tens ahí un pedazo solo de guitarruki. I a sobre... El moment aquell random... A sobre és pseudomusical, perquè et fot la seqüència aquella, que és ja et dic que és de les millors seqüències de l'any, és la seqüència aquella que venen els espíritus del futur, del passat... és com abrir la puerta... Però inclús us diré més, quan el dolent es fot a cantar allà... El Lord of the Dance allà irlandès, tio... What? No, molt bé. Molt bé. No té cap però, és que no en té ni idea. Bueno, poder... Un petit... Que és més llarga... No, allò de... Al final deixa Life. Al final... Al final de quan... La postcrèdit així, no? No, abans. Abans. Que sabem que el germà... Sí. El mata. Sí. És algo que es veia venir, si és el que em penso. Que un acabarà, ja ho diem ara, que un dels dos acabarà sent un vampiro, això es veia venir, vamos, des del moment que... Innecessari per la història. No que sigui vampiro aquí, no, que no l'acabi matant. Perquè en teoria... No, això no.
Passa que deies el tos final que s'enfronta amb el Ku Klux Klan. Quan ja acaba la història... No, a mi això m'agrada. Això és el més Tarantino. Això És m'agrada. que puguis tirar a casa, saps? Sí, O sigui, sí. era un... El director és el Tarantino o no? Yeah. Saps? En aquell moment hasta podries dubtar i tot. Molt bé. També molt bé de la fotografia. Tenen uns plànols allà de les plantacions de cotó, van als... Molt bé tot, tio. És que és la futura pel·li que tindrem en 4K a l'estanteria. Aquesta Weapons... S'ha de tenir. Jo molt abans em pillo Sí, cines, també, eh? sí, O sigui, abans de Weapons, ho hem dit Weapons, abans, ens sí. va flipar, no sé què, però una pel·li d'aquesta... Aquesta és per una vez al tenir-la. año... Aquesta és per tenir-la. Fins i tot en l'edició metàl·lica, que deu molar que flipes, tio. Ja l'any que ve el Black Friday. Bueno, tornant, no et va recordar a Sinners, aquell moment? Sí, però bueno, poder... Però no et va venir al cap, ho vas en plan, dir tu, hòstia, com... No, No. en el moment no hi vaig caure, Però bueno... No està mal, punto. Sí. És punto. Bueno, jo només perquè ja digui el Michael B. Jordan, ja ho sabeu, és doble punto, i en aquest cas, perquè està 2 veces, pues doble punto. Les dos, no? Les dos en Comença aula. sent una pel·li de gàngsters, vull dir, és que té tots els ingredients perquè me flipe la pel·li. Poder diries, hòstia, si mano, si no t'agraden els musicals, però és que clar, no acaba de ser... No acaba de ser un musical, saps? No, però Hi ha els moments... però la música és molt important, en aquesta... Bueno, És un mix. No és un musical d'aquests que dic jo sempre de... I me voy a comprar el pan, i comença a sortir la gent, i se compra una més, no sé què. No és aquest tipus de musical. Aquí té un motiu, Sí, està molt ben justificat. La música té un què, té un... A part de... Ja ho veureu si no l'heu vist, que és com la puerta, no? És com abrir el portal. Vull dir, està, com tu has dit, està molt ben justificat. No és un... porque es lo que toca, va ser un musical, doncs ara ens fotem aquí a cantar i de cop surten 50 extras de la nada i tots li segueixen el rotllo i de cop, pum, paren, saps? I cadascú a la suya. Eso no lo aguanto, tio. Però aquí no passa. No. Aquí no passa. Està molt ben justificat. Vale, de fet, això de la música és a meitat de pel·li i ja està. Bueno, però té Bueno, 3 seqüències importants de música. cosí, era cosí, no? La locura aquella... La locura aquella, el Lord of the Dance irlandès, i també canten, abans també canten els irlandesos. I quan se'l troben, allò, els solos de guitarra, quan estan anant a la camioneta amb el tiet, amb el Michael B. Jordan... I passa una mica que t'ensenyen com al final al principi, saps? El tio de la guitarra arriba allà a l'església... Sí, que fan el 24 hores Què ha passat? Què ha passat? Sí. Molt bé, sí. HBO també? Sí, HBO. Hòstia, s'hauria per de repuntar, però n'hi ha moltes, I la següent també. I la següent també, i des de fa molt poquet. Com es diu en castellà? Bueno, espera. La última. La última, també vam fer capítol parlant Another Battle. Una battle after another, una batalla tras otra. Leonardo DiCaprio, Paul Thomas Anderson, s'emporten el que serà la pel·li de l'any. Benicio del Toro. Ja veig a venir, no sé si m'atreviria a dir-ho que arrasarà els Oscars, però que tindrà com 10 nominacions seguríssim. I veurem. Jo crec que pel·li i director se la podrien portar perfectament. El DiCaprio no sé si li donaran perquè sempre són molt tiquis-miquis amb el DiCaprio, tot i que jo li donava, vull dir, ja li donava amb l'ou de Wall Street que no li van donar, vull dir que... Imagina't. El moment del cotxe, que ja s'ha tornat un meme. Sí. I això, bueno, hòstia, pel·lícula també... una sàtira, comèdia negra, vull dir, tenia tots els elements per... Crítica social, també. Sí. Chase Infinity. Chase Infinity, papelón que carda aquesta tia per tenir-la en compte. On vaig veure que... Sabeu on havia sortit aquesta noia? Deixeu-m'ho mirar. Tu vaig dir que en el seu moment pensava que era la tia de la filla de l'Eli. Vull dir, del Joel. No, però... I no és ella? No. Això ho tallarem. Perquè vaig veure, hòstia, és aquesta! Surt a les últimes pel·lis de Cazafantasmes. No sé què més. Joder, passada Cazafantasmes aquí.
Bé, és igual. Total, i Sean Penn allà també passat de voltes fent un personatge una mica... Bueno, un bon antagonista, perquè al final també és icònic, no? Orejas. Sí. Però el joc aquest sexual que té com al principi, no? Que al principi tot és com molt... Hòstia, saps, això? Mola perquè després de cop fa un pam, saps? I et fiquen els títols una batalla tras l'altra i aquí canvia la pel·li, saps? Bueno, sobretot quan et fa años después, ¿no? Sí. Ya es que podré ya es desvelar una mica d'hora. No, bueno... Cuando se va toda la mierda i quan s'han d'escapar... Recupereu el capítol que en parlem bastant a fondo. Pues en el moment que la nena creix, que la veus allà a les classes de karate, a partir d'allà és quan realment es guanya les 4 estrelles i mitja. Perquè si la tònica hagués sigut tot el rato com la d'aquells primers 20 minuts, hagués estat bé, no m'hagués agradat tant, no? Perquè és com... Tira molt, no sé, de la broma fàcil, per dir-ho d'una manera, no? I tot el tema aquest que és molt poc creïble, no? Que tu estiguis fent una rebel·lió, et trobis al militar aquell i li comencis a fer tots els jocs aquests, guarros, bueno, no sé. Però sort que ho van fer, perquè si no ja estic segur que no hagués tingut aquestes 4 estrelles i mitges que li hem posat. Saps? Aquest canvi de no tira gir de guió tant d'hora, però poder sí, saps? No, molt bé el tema de la Blanca Navidad, com estic allà entremig, o sigui, són com tres temes que s'acaben juntant tots. Vaig llegir que és una adaptació d'una novel·la que es veu que era inadaptable, saps? Que és com una... No és ben bé una adaptació fil per randa, però que agafa una novel·la de referència, saps? I el que tu dius, vull dir, és la unió d'aquestes trames... D'aquestes 3 trames, sí. No? I 3 trames. No, i ho fa molt bé, i... La trama de Benicio del Toro es veu que, això no ho vam dir en el capítol, es veu que està bastant ideada pel Benicio del Toro, en plan... per ell mateix? En plan de que tota aquella seqüència que es va agradar i això, es veu que és seu. Pues shout-out per ell, tio. I molt bé, perquè és del milloret de la pel·li. Sí, totalment. Era com el jefe dels... Bueno, que tenia com una xarxa d'aquestes que li agrada a l'Albiol. Sí, d'espaldes mojades. Sí. I, bueno, això. Nois, no ho sé. Que per cert, parlant d'aquest director, estaràs content de fer la feina? No! De fer la feina. Ara no ho pots dir, això, tio. T'ho dic ara que quedi constància. Per fi he vist Pozos d'Ambició. I què tal? Bé, molt bé. O sigui, espectacular. Només molt bé. Espectacular. Espectacular. El prota, no em sortirà ara el nom. Joder, sí, tio. El Daniel Day-Lewis. De causa que fan una mania, tio. I també el que deia abans del final Tarantiniesco, és igual, tio. El moment de la bolera, hòstia, molt bé, tio. Paul Dano. Què a Paul Dano? Hòstia, que bé, tio. Ah, que sí? Molt bé. Foto Tarantino. Quan està fent les d'allò de... Les misses aquelles. Sí. I l'altre quan veus que es mossega allà en plan... Sí que és veritat que al principi és allò, saps? Com quan comences a menjar... És densa. Però un cop ja li vas pillant el rotllo és un... No me lo quites, saps? No voy a parar. Que són 2 hores 40, 2 hores 50... Por ahí, és que és llarga. Hòstia, et diria que la sensació de temps, la primera mitja hora, se'm va fer igual que les 2 hores de després. Saps el que et dic? Hòstia, quina pel·li, Jordi, quina pel·li m'ha anat a deixar. I la música, que vam parlar de la música del pianillo de One Metal Technology, aquesta Sí. Del guitarrista de Radiohead, nens, les dues. Molt bé. Cabeza de ràdio. Però res, acabo amb el top amb aquest incís. Molt bé. Ara en parlarem més, cabron. Bé, nens, escolteu, ha sigut un bon any, jo crec que hem fet pocs capítols. L'any que ve suposo que farem els mateixos per X motius, però bueno... La tendència és a menys. Però seguirem. Esperem que no, esperem que... La idea és que siguin un poc més, almenys uno por mes. Veurem. A veure si podem arribar al 12. 12, hem de fer 12. Va, farem 12. Fiquem aquest propòsit. Nois, bon Nadal, bones festes, bona entrada d'any, visca el Barça, Carles Porta, digues Hansi, alguna cosa. Hansi Flick, Araujo espavila.
Hòstia, hòstia puta, tio. No, Va dir una cosa... Potser millor que no espavilis, saps? I ens en oblidem, ja. I mira que jo era ultradefensor. Un dia hauríem de fer un Pop Sant Barça. Pop Sant... Hola! Aquí lo suelto. Un Pop Sant Barça. Uah, aquell dia seria interminable. Aquell dia podem portar en Geri, també. Sí, ¿no? El especial de terror, pues, pel Barça, també. Ai, jo tenia un joc preparat. Ràpid. No, ja pel següent. Bueno, el primer capítol d'any. Sí. Farem una cosa, sí, exacte. L'any que ve tornarem amb noves propostes. Voleu que fem un joc? Voleu que fem una nova temporada? Comentarios, comenten, dadle like. Tenemos que llegar. Doneu-nos love, doneu-nos vida. Ai, que se note. Vinga, va. Va, fins l'any que ve. Madridistas, no robáis. No robéis. Ciao, xau. Vinga. Cabron, t'has guardat aquí quan la vas veure, tio? A les portes. Ahir la tarda.